És el dia contra la violència de gènere. Al balcó de l'Ajuntament ho recordava este cartell i als peus del consistori esta concentració. El 25 de novembre és el dia de l'eliminació de la violència contra la dona i a la Pobla s'ha donat resposta amb este acte. L'alcaldessa Mari Carmen Contelles, envoltada dels regidors, ha fet lectura del manifest institucional, un record cap al compromís del consistori en la lluita contra la violència de gènere i les polítiques locals en este sentit. El compromís d'aquest Ajuntament davant d'esta lacra social és ferm, especialment avui. Vull felicitar a la unitat de la policia local de la Pobla d'Aigona, destinada específicament a donar suport i ajuda total a les víctimes. Vull agrair també als membres de la Guàrdia Civil la seva col·laboració i la lluita contra els maltractadors. Els serveis socials, l'Agència de Desenvolupament Local i el Gabinet Psicopedagògic Municipal comparteixen esforços per oferir recolzament psicològic, assessorament, gestió d'ajudes públiques, búsqueda d'ocupació i activitats de sensibilització i prevenció. També paraules cap a les víctimes d'enguany i el paper fonamental que tenen aspectes com l'educació, la justícia i una seguretat eficaç per acabar amb este problema. Enguany, a més, s'ha posat la mirada en els menors dins este dia contra la violència i s'ha destacat el paper fonamental que té la societat. A la cita d'enguany s'han sumat a més dels polítics locals, els treballadors de l'Ajuntament i els veïns. La concentració s'ha celebrat divendres a les 12 del migdia i es tancava amb este minut de silenci cap a les víctimes. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat avui.